Hola, som el Joel, la Joana, la Georgina, la Júlia, la Mia i jo, el Blai, i ara us explicarem la nostra opinió sobre el curtmetratge La meva família és un circ. La directora és Nino Landau, l'han gravat a Bèlgica el 2020, parlen en neerlandès i està subtitulat en català. Resum. La Romy pertany a una família d'artistes de circ. Viuen en una roulotte i durant l'any fan espectacles de circ a diferents llocs. Però la Romy i el seu germà han de seguir els estudis a distància. Ens ha agradat perquè els espectacles són divertits, però el que no ens ha agradat és que el trobem una mica sexista en alguns moments, com la roba que porten, perquè la nena ha de fer gimnàstica i el nen no, i també no ens ha agradat que no puguin anar a l'escola. Opinem que els pares s'haurien d'esforçar més per poder fer que els nens no tinguessin que treballar. També creiem que els nens no són feliços treballant i representant a personatges. La música era adequada perquè transmetia enyorança i alegria, tot i que en alguns moments faltava música més alegre. Gràcies per escoltar i aquesta és la nostra presentació de la crítica constructiva de La meva família és un circ.